amics, doncs us presentem la versió de raquetes de la ruta Alcara Cremada, que és la que es fa a l'hivern, que és lineal, de 4 dies, i comença aquí a Rasos de Peguera. Ens presentem, jo sóc en Paco Crestas, el dissenyador de la ruta, la Sílvia Rovira, que és la guia, la que fa de guia de la ruta, i el Salvador, que és un vell conegut, que també coneix molt bé la ruta perquè ha fet diverses vegades, Salvador López. Hola, mira, soc Sílvia Rovira i faig de guia en la ruta d'Alcara Cremada. Tant faig amb la versió de BTT com senderisme, com ara a l'hivern amb raquetes. I us presentaré una miqueta la ruta que seria amb raquetes. És de 4 dies, el primer dia se surt de Peguera i es passa per sota la serra d'Ensija fins a arribar a Saldes. El segon dia se surt de Saldes, es volta tot el Pedraforca per la part de darrere, per uns paisatges molt macos, molt inhòspits, i arribem a Gósol. El tercer dia seria de Gósol, també pugem, veiem totes unes bones vistes de la vall de Tuixén fins a arribar al refugi de l'Arc, i seria el dia de més pujada. I el quart dia, que ja fem per arribar a fer el cim, que fem la Tossa Pelada i el Pedró dels Quatre Valles. Aquest dia també és molt bonic perquè veus unes vistes de dalt impressionants, i ja per arribar al que serien les pistes d'esquí del Port del Comte. Hola, soc el Salvador López, em dic. Soc un esquiador de muntanya de tota la vida, més de 50 anys d'ofici en aquest tema. No havia sigut mai un gran entusiasta de la raqueta, però per circumstàncies de la vida, fa ara un any i mig aproximadament, vaig vindre per primera vegada a fer aquesta ruta. Em va captivar totalment, fins al punt que aquesta que iniciarem ara serà la cinquena vegada que faré aquest itinerari. En fi, en tot cas, anem per feina.
aquí Peguera, Ja es veu al poble. Hòstia, que xulo, Ja tio. hi som quasi bé, Sí, I sí. està una vista ara preciosa, Ja, fantàstic. Jo crec que... Hem arribat ara a la Pleta Palomera. Tenim aquí baix el que seria el poblat medieval i estem a la banda sud-est del Pedraforca. Estem arribant a Pedraforca. I bueno, ara haurem de treure'n segurament les raquetes perquè està afluixant una mica ara la neu. Sí, aquest és el final de la primera jornada. Ara ja comencem a perdre alçada i ens anem al càmping de Saldes, que és on farem la primera nit. Teach me gently how to breathe, and I'll cross oceans like never before, so you can feel the way I feel it too. And I'll mirror images back at you. Bueno, avui segon dia de travessia i estem voltant sota la nord del Pedraforca, que és aquesta magnífica paret que ha sigut el bressol de l'alpinisme aquí a Catalunya. I avui fem l'itinerari de Saldes fins a Gósol, justament per aquesta pista que va bordejant, i després traspassem el Collet i baixem per la vall de Cerneres, que va ser el darrer refugi de maquis que va haver-hi també per aquestes zones amb l'època del Cara Cremada. Som-hi? Vinga, anem. Vamos allá. Dia més maco, però hosti, foto una rasca important avui, Sembla que hi ha una bona glaçada, Sort que està bastant despejat i crec que el sol ens acompanyarà bé durant el dia, Avui fem Déu t'escolti. la tercera etapa va des d'aquí, des del molí, puja per lo que seria el Coll de la Mola, va per tota l'Obaga d'Albert i llavors s'acaba a l'Art, al refugi de l'Art. Som-hi!
can give it up on the first date. I don't have to exist outside this place. And do you know that I can't change? But if stars should shine by the very first time, then dear, it's fine, so fine. Ara estem a dalt de la Tossa Pelada, i llavors des d'aquí tenim una panoràmica molt bona des del que seria el Turbón, Pirineu Aragonès, Cotiella, tot el que és Pallars, fins a les muntanyes d'Andorra i el Cadí. És una vista realment molt ampla, dels més amples que té el Pirineu. Superba, Espectacular, totalment espectacular, amb un dia autènticament de meravella. De fet, jo crec que a la ruta al Cara Cremada cada dia les rutes, o sigui, les etapes van millorant i aquesta darrera sempre és la que més agrada a la gent. But if stars should shine by the very first time, then dear, it's fine, so fine by me. 'Cause we can give it time, so much time with me. If you want me, Let me know. where do you wanna go? No need for talking. I already know If you want me, where I go. If you want me, let me know. Where do you wanna go? no need for talking. I already know If you want me, where I go. I can give it up on the first date. I don't have to exist outside this place. And do you know Luego de l'estrella dorada. that I Perfecte, can't ja change? està prou. Aquesta és la darrera baixada ja. But if stars should shine by the very first time, Bueno, ja hem arribat a les pistes. Ja, Això ja està vist per sentència, ja quasi falta molt poc per arribar a la nostra Un quart d'hora, cita. ja hi s'acaba la ruta. Sí, després de Què 4 tal, dies. Salvador? Bebe cava, que s'acaba. 4 dies de paisatge. it's fine. Ja aquí estem ja a pocs metres de l'Hotel Golf Natura, que és on acaba aquesta ruta de 4 dies, la ruta al Cara Cremada amb raquetes. I podeu veure les edificacions aquí mateix. I només falta, 100 metres de res. Han sigut uns dies estupendos.